Jo només faré una mica d'introducció sobre la sessió d'avui, concretament la d'experiència dels pacients i per què l'hem fet. Jo crec que la Covid ens ha marcat durant aquests últims mesos. Alguns autors crítics diuen que el mes de febrer ens venia una allau enorme i segurament no ens en vam adonar de la importància d'aquest allau. Aquest és el director del The Lancet, deia que això es podia preveure. En qualsevol cas, allò que ens va passar, això són les dades de l'Hospital Clínic, una mica per fer la idea, van ingressar 2.400 pacients per culpa, patint algun efecte de la Covid-19, però fixeu-vos que la major part d'aquests pacients van ingressar entre el 15 del 3 i el 12 del 5. No? És a dir, en un curt període de temps vam tenir un volum d'ingressos realment molt elevat, i això explica una mica l'esforç que han fet els professionals, l'esforç organitzatiu per fer front a l'atenció d'aquests pacients. I al mes de juny estem una mica a la represa amb novetats, no? I amb cadires doncs, que han de portar marques perquè la distància solidària és molt important, és un factor molt important de prevenció de la malaltia, i una mica amb aquestes tres coses, la mascareta, la distància solidària i el rentar-se les mans, volem expressar una mica quin és els propers passos. Perquè us feu una idea de què ha implicat la Covid a l'Hospital Clínic, aquesta és una diapositiva que ens ha deixat el doctor Castells, i es veu que amb aquest color, no sé, vermellós o fosc, són totes les unitats de l'hospital que han estat implicades amb el Covid, i el color verd, les que han tractat pacients no Covid. Imagineu-vos la desproporció que ha representat això i l'esforç important. No? La Covid jo crec que ens ha fet evident que res no es pot preveure del tot, som vulnerables, hi ha incertesa i això ens molesta, és una cosa que no ens agrada, i a més ens ha posat a sobre la taula que la Covid no és un problema molt difícil, és un problema complex, i no hi ha especialistes en complexitat. La complexitat es resol només amb equips interdisciplinars, i a més hem vist que amb la Covid tots sols no ens en sortirem. O sigui que d'alguna manera no hi ha solucions individuals per aquest problema. La supervivència és impossible sense l'ajuda mútua, i aquest és un element clau que també la Covid ha posat a sobre la taula. Però sobretot hi ha un aspecte que a mi em sembla inèdit, com a mínim perquè feia molts anys que no ho vivia. No? Jo només recordo el confinament de les persones amb tuberculosi, un confinament que fins l'any 1973 podia durar 2 anys en un sanatori antituberculós. Quan va sortir la rifampicina, aquest confinament es va limitar 15 dies, els pacients ja no encomanaven, però des de llavors aquesta idea de confinament perllongat és una idea que per mi m'era aliena i que en el curs de la Covid s'ha posat de manifest. No? Aquest confinament, el fet de tancar algú dins un espai limitat, és a dir, el fet de tancar algú durant molta gent en un espai limitat i el fet de tancar-lo durant molt de temps és un fet que ens ha plantejat problemes que no havíem tingut fins ara. No? Aquesta fotografia de Barcelona és una imatge de l'impacte del confinament. No? Però la Covid ha fet una altra cosa, no? Ha creat malalties invisibles. La Covid ha sortit a primer pla i tot el de darrere ha quedat borrós. Ha quedat borrós aquesta idea de que la Covid. Però en canvi existien malalties, i amb el doctor Ubach, que va ser el primer que en vam parlar, vam dir, escolta, què fem amb els pacients amb cefalea crònica? Després vam parlar amb el doctor Revuelta i la doctora Vallès i els mals trasplantats renals, i amb la Violeta Moisé vam parlar dels mals amb obesitat, amb cirurgia o sense. Com han viscut el confinament aquestes persones que aparentment estaven en aquesta panda borrosa de la diapositiva? I aquest és una mica l'interrogant que ens van plantejar i una mica la resposta de l'hospital per dir com ens ocupem de les persones que no tenen Covid però en canvi tenen una malaltia crònica que potencialment amb aquest concepte inèdit de confinament podien pitjorar i que d'alguna manera es podien sentir, jo no diria abandonades, però sí més vulnerables i més indefenses. No? I ens vam inventar l'ús del Zoom, curiosament eines que existien de fa temps en aquests moments les hem utilitzat, i veureu que avui l'Eva ens ho explicarà, vam trobar aquesta eina per poder
preguntar com a mínim als pacients per poder manifestar que seguíem tenint interès en les seves malalties, malgrat que no fossin Covid, i ho hem utilitzat per aquests casos que explicarem avui, però també ho hem utilitzat en projectes de recerca, per exemple. Projectes de recerca, en aquest cas és un projecte de EIT Health, que volia dir que havíem de fer suport i programes educatius a pacients amb malaltia pulmonar obstructiva crònica, no es podia fer presencial, no tenia sentit fer-los venir a l'hospital, i hem fet coaching a través de videoconferència amb aquests pacients, amb un èxit important, i era un projecte internacional, i ho hem provat aquí a Polònia, i ha funcionat, no? I per tant, eines antigues hem trobat que tenen una utilitat nova, no? I bàsicament el que hem de tenir és seny, no?, per aprendre, és a dir, hem de tenir seny, n'hi ha un que no en té gens, posis la mascareta on vulguis, però en canvi hi ha gent que utilitza la mascareta d'una manera inapropiada a l'AVE, no? Això és una foto que ha sortit a Twitter i que, per tant, explica, la idea que voldria posar en aquesta diapositiva és dir, escolti, hi ha una colla de coses que les havíem d'haver fet d'una altra manera, hi ha una colla de coses que es podien haver fet bàsicament diferent, no sé si millor o pitjor, però sobretot això ens hauria de servir per aprendre, no? Ens hauria de servir per veure de quina manera millorem l'atenció. Ho hem dividit en tres taules, ja veureu el programa en cada una d'elles. Bàsicament aquesta primera taula d'ara és què hem fet amb pacients que no tenen Covid. La segona taula del matí, que moderarà el doctor Raimon Camps, és una taula més de quines experiències de pacients atesos a l'hospital amb Covid. I la tercera taula l'hem reservat molt a temes de comunicació, que ha estat un altre dels obstacles o una conseqüència del confinament. I per tant, la tercera taula l'enfoquem molt més a aspectes de comunicació. Res més, jo ja deixo aquí primer donar les gràcies a la Cristina Montaner, que ha volgut moderar la taula, i a tots els ponents que hem treballat, jo crec que molt bé aquests dos mesos i d'una manera sorprenentment nova. Moltes gràcies a tothom. A veure, jo primer de tot també donar les gràcies per l'oportunitat de poder presentar aquest petit estudi, que com veureu és molt petit, però que penso que, com veurem al final, ens obre un camp per explorar que en aquests moments és molt desconegut, almenys per nosaltres. M'acompanya la Marta Olasca, que és la cap d'unitat de rehabilitació domiciliària, i ens farà la presentació de com va començar tot aquest tema de la rehabilitació arran del Covid. Hola, bon dia, moltes gràcies. Jo us explicaré una mica com va anar tot plegat, perquè sobtadament i de cop i volta... Bé, primer us ho dic, que estem a Vic, veieu que, perdoneu, veieu que hi ha diversos centres, nosaltres estem ubicats a l'última, que és aquesta àrea de rehabilitació, que és l'Hospital Universitari de la Santa Creu, i ara els he preparat un any que estem allà i tenim un espai per fer la rehabilitació ambulatòria, tot nou, però la rehabilitació domiciliària, en fi, no ha canviat perquè seguim anant a casa del pacient. Llavors, el que us comentava, ens trobem que de cop i volta d'avui per avui hem de suspendre tots els tractaments que estàvem fent, tots els processos que havíem iniciat amb la rehabilitació a domicili sempre, i ens trobem que ens hem de reinventar. Llavors, se'ns acut que pel perfil de pacient, que ja veieu que és gent amb edat avançada, teníem pacients majoritàriament postquirúrgics, totes les pròtesis de malocció s'estan fent a domicili, i llavors hi ha tota la part de pacients subaguts i crònics, amb davallades funcionals i patologies associades normalment. Llavors, davant de tot això, ens plantegem què podem fer per fer una mica d'acompanyament a totes aquestes persones. D'entrada, ens plantegem fer aquest seguiment telefònic, fer una trucada telefònica, per tal de dir, escolteu, som aquí, no us deixarem, qui vulgui continuar endavant, us oferim una sèrie de possibilitats, i qui vulgui aturar voluntàriament, doncs, que ens ho digui i el deixem en stand-by fins que puguem tornar a reiniciar la rehabilitació presencial. D'entrada, cada fisioterapeuta assumeix la seva agenda de pacients, per tant, cadascun truca als seus pacients, vol dir que el pacient ja el coneix, aquella persona, val? I els hi proposem fer el seguiment telefònic. D'entrada, diem, si volen,
que els fem una trucada per saber com estan, simplement comentar i res més, sense acceptar exercicis o un programa per seguir. D'altres, se'ls ofereix també l'oportunitat que els puguem enviar un programa d'exercicis personalitzat per la seva patologia, per ells mateixos només, i el que els indiquem, doncs, la intensitat, la freqüència, número de repeticions per exercici, etc. Això ho solem fer, però ho fem més verbalment. D'aquesta manera els oferíem la possibilitat d'enviar-los per via mail o bàsicament per via mail. Llavors, també els oferíem la possibilitat d'enviar-los vídeos, o sigui, el fisio enviava el vídeo de com havia de ser aquell exercici en concret, perquè a vegades és difícil concretar amb alguna cosa més específica, o bé al revés, que el propi usuari ens enviava, ens deia, doncs mira, una pròtesi de genoll, tinc la cara molt edematosa, o em sembla que la cicatriu no té bon aspecte, doncs mira, m'envies la foto, jo ho miro, i depèn de com ho veiem, doncs ho podem enviar a la infermera de control, o no, o ho veiem clar, o fer aquest feedback. O també fer la videotrucada i poder interactuar en el mateix moment. Val? Clar, tot això es podem passar. Tot això depenia, aquí tenim l'exemple a la mà dreta, els exercicis que vam enviar amb un pacient concret, a mà esquerra el que us deia de la foto, val? I tenim un vídeo, però no sé si us el passarem al final. I en principi aquesta ha estat la nostra experiència. Ha depengut molt de les eines que tenien a casa i de la situació familiar i social. Evidentment, l'àvia de 90 anys que viu amb el marit de 92 i que és un Parkinson i que no feia falta que en aquell moment posant risc amb ell i l'àvia, amb ells mateixos, a la primera trucada, i ja els diem, escolta, millor et vaig trucant cada setmana, o que tu em puguis trucar a mi si hi ha alguna cosa, però millor no us indiquem exercicis pel risc que ens fiquessin els dos. Però, per exemple, tot el que van ser pròtesis de genoll, maluc, postquirúrgics, de fractures de fèmur, fractures d'húmer, aquests, evidentment, es van poder seguir molt i molt bé. Val? Ara la Carme us explicarà una mica tot el recull que vam fer. Al final ens van proposar fer una enquesta per veure quin grau de satisfacció hi havia hagut, si havien sentit atesos o sigui, que hi hagués hagut un seguiment de la seva patologia i que ho tenim. Val? La Carme us ho seguirà. Gràcies. Bé. Com veieu, la mostra és molt petita. De fet, hem entrevistat tots els pacients que hem localitzat que han format part d'aquest programa fins al dia que vam tancar l'enquesta. Encara hi ha persones que el continuen fent. I bueno, tenim 60 persones. D'aquestes, un 61% són dones i un 38% són homes. I com veieu, els grups d'edat majoritaris són entre 60 i 89 anys. També a nivell de patologia, les patologies que més s'han beneficiat d'aquesta telerehabilitació han estat persones amb les pròtesis de genoll i de maluc. Tot i que n'hi ha hagut altres i sobretot altres que ja serien per temes més crònics. No? Bé, una mica aquí veiem els resultats, com veieu, ara ens saltaré una mica l'ordre. El que ha estat més valorat per les persones és el tema de l'atenció del fisioterapeuta. Aquí pensem que tot el tema de trucades que fèiem els fisioterapeutes va ser molt important, i a la inversa, l'accessibilitat del fisioterapeuta, perquè davant de qualsevol problema, dificultat, la persona pogués trucar. Com veieu, hem dit en aquestes dues columnes per grups d'edat, perquè sí que inicialment vam pensar que potser les persones de més de 80 anys, perquè seríem els que haurien tingut més dificultats i a la vegada potser els resultats podrien ser diferents, no? De l'altre grup que va entre 40 i 79 anys. Aquí sí que hem de dir que estadísticament es va fer la prova del psicoanàlisi
i no hi ha diferències significatives. Per tant, fem una mica la valoració dels resultats globals. L'altre tema que ha estat molt ben valorat és la informació i les instruccions sobre la realització dels exercicis que van rebre les persones. I l'altra cosa que també ens comenten és que es van sentir segurs i confiats durant tot el procés de la rehabilitació a casa. En canvi, amb aspectes que potser hauríem de millorar, o hauríem, més que millorar, hauríem d'explorar ben bé què passava, que és, per exemple, persones que diuen que han tingut dificultats. Després veurem una mica quins comentaris ens han fet les persones que ens poden donar pistes de per on van aquestes dificultats. Una altra és que la durada del tractament telemàtic. Aquí un 85% ens diuen que l'han trobat correcte, però també trobem persones que o bé ens diuen que ha sigut massa llarg o persones que ens diuen que ha sigut massa curt. I bé, aquí quan veieu en aquests altres ítems valorats, tant la informació en la primera trucada, la freqüència de les trucades, com el material que han rebut està al voltant del 95%, per tant pensem que és força correcte. Però en canvi, quan veiem la pregunta final que fèiem, no? Que com veuríem la possibilitat del futur, en un futur de combinar la telerehabilitació amb la rehabilitació presencial, trobem que un 73% de les persones ens diuen que ho veurien factible. Aquí una mica ara estem amb la discussió, en aquest 73% és molt o és poc. Pensem que comparat amb els resultats anteriors, que la gent ens deia que estava contenta, potser diríem que esperàvem que això fos més, no? Però ara veurem. Bueno, això és una mica una gràfica, és el mateix dels resultats que us hem comentat, però posats en una gràfica. I aquí sí que jo faria una mica d'èmfasi en aquests comentaris que ens han fet, no? Que pensem que són els que ens donen pistes de què ha passat o de què passa amb la teoria de rehabilitació. Hi ha aquests dos primers comentaris que s'han repetit d'una manera o altra amb les diferents enquestes, amb la pregunta oberta final, que és el tema del dolor. No? I aquí que comenten, no? Que a vegades quan teníem dolor, la persona parava. Diu, potser amb un fisioterapeuta que estic aquí, que fes entès a continuar, diguin, continuar. Però com que tenien dolor, no sabien si podien continuar, no. Pensem que aquest és un factor que ha pogut condicionar. L'altre és el tema del suport familiar. Veiem en aquest quart comentari, la filla li ha fet els exercicis, si no hagués estat així no hauria pogut fer la telerehabilitació, per tant també un altre tema a explorar. L'altre tema és el tema de les distàncies, a la comarca d'Osona doncs, hi ha persones que viuen en zones molt rurals i en canvi aquestes persones valoren bé el fet de no haver-se de desplaçar i que en un futur la telerehabilitació el que pot anar molt bé. Un altre comentari és que s'han de dominar les tecnologies. Hi ha persones que no s'han pogut acollir a la telerehabilitació per no disposar o no dominar el tema tecnològic. I finalment també un comentari que també ens ha anat sortint és que influeix la predisposició de la persona. I una mica com a conclusió, ja us he anat comentant, els aspectes que ens han valorat, tot el tema de l'atenció del fisioterapeuta, els millors de segur, el material i la informació rebuda, que hi ha diferències estadísticament significatives entre aquests dos grups d'edat que hem plantejat, però sí que aquí se'ns obre tot un camp que pensem que és molt important de cara al futur i de cara a valorar, no? I és dir, aquests comentaris, no? De la incidència, la influència del suport familiar, la predisposició dels usuaris,
els desplaçaments, que és un tema a aprofundir de cara a aquest futur de poder implementar aquesta teletreabilitació a domicili. No? Quins serien els perfils de persones que més se'n podrien beneficiar, així com també a fer l'anàlisi dels resultats funcionals. Encara que la percepció inicial dels fisioterapeutes són similars, un tema que també caldria realment analitzar de dir si, malgrat aquestes dificultats, problemes, si el resultat final de l'usuari és el mateix en telerehabilitació domiciliària o en la presència del fisioterapeuta. A veure, si surto de passar un petit